canvia. No, amb fets, amb fets, amb fets, amb fets, amb fets. Vostè no vol parlar. Vostè no vol parlar. Jo li ofereixo parlar, no vol parlar. D'acord. No, no, t'he de parlar. Escolta. Escolta. Sabeu que sí? Crits, soroll de cassoles i pancartes eren la benvinguda que la comunitat educativa de Cardedeu hi tenia preparada la consellera en la seva darrera parada. Irene Rigau es va trobar amb un ambient força crispat a les portes de l'escola Granés. Mestres i pares havien convocat una cassolada per mostrar el seu desacord amb les retallades en educació. Rigau, que no va voler atendre els mitjans de comunicació, se'n va sentir de molt grosses a la porta del Granés i en algun moment es va enfrontar dialècticament amb els concentrats. La protesta va tenir lloc en el marc d'una visita de la consellera d'Ensenyament als centres educatius de la vila. Rigau va començar el recorregut signant el llibre d'honor a l'Ajuntament i des d'allà va fer una visita en cotxe als terrenys del que hauria de ser la sisena escola de primària i més tard va visitar el nou edifici del Pla Marcell. La visita va acabar amb un dinar al Granés amb representants de tots els centres educatius de Cardedeu.